Juli, bon dia. Bon dia. Bueno, Juli és coordinador de l'Espai Ciència, com vos hem dit, és delegat de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans en València, és catedràtic de Bioquímica de la Universitat de València, investigador de l'Institut de Biologia de l'Institut de Biologia Integrativa i de Sistemes, centre de MIS de la Universitat de València i del CSIC. És interessat en l'origen i evolució de la vida, el que fan, història de la ciència, i bueno, és un autor prolífic de treballs d'investigació i de divulgació. El seu darrer llibre, Un planeta creatiu, com va començar la vida a la Terra i com la fabricarem en el laboratori de l'Institut Alfons el Magnànim. I bueno, pues ve a comentar-nos què és això de l'Espai Ciència i altres activitats que se desenvolupen com a delegat, però també és actiu d'Acció Cultural del País Valencià i a l'octubre ha aconseguit ser un centre de referència en aquestes coses. Bueno, Juli, conta-nos això. Com aplegues tu a embolicar-te a fer això de l'Espai Ciència? Perquè bueno, portes molts anys dedicant a la divulgació científica. Bueno, porto molts anys, no vaig a dir quants, perquè donava una mica de vertigen, ja estic pensant un poc en la jubilació, no? Però bueno, el cas és que sí, porto molts anys preocupat per el tema de la comunicació de la ciència i de la promoció de la cultura científica de la ciutadania. Primer des de la meva posició de professor universitari, d'investigador, a través de moltes activitats que hem organitzat en la universitat, però després vaig ser cridat en aquell moment el president de l'Institut d'Estudis Catalans, que és com l'Acadèmia de Ciències i Humanitats i de la Llengua Catalana, del qual soc membre des de l'any 2000, doncs em van convidar a ser el delegat en València per a les activitats de l'Institut. L'Institut té distintes delegacions, més o menys, diguem-ne, físicament reconeixibles, per dir-ho, que tenen un espai físic en Castelló, en Alacant, en Palma, en Lleida, en Andorra, en Perpinyà. I València se va incorporar l'any 2004 o així, aquesta xarxa. I el que una cosa que vam pensar en aquest moment, i jo vaig ser molt favorable a aquesta idea, és que no calia un lloc físic que fos identificable com la delegació de l'Institut, no calia, sobretot perquè coincidia en el temps que, impulsat per Acció Cultural del País Valencià, al capdavant de tot això estava l'editor Eliseu Climent, s'estava generant la rehabilitació de l'edifici del Siglo, en el carrer Sant Ferran de València, que és el Centre de Cultura Contemporània Octubre, i vam pensar que era el lloc ideal per a implementar activitats. És a dir, no tindré una secretaria, un despatx, en fi, una cosa que queda molt bé, millor per a la presentació en públic, però no és eficaç. I ho vam convertir en realitat en un programa d'accions i d'activitats de divulgació de la ciència que se desplega al llarg de tot l'any. I ahir hem tingut la sort de tindre molts aliats, molta gent que ens ajuda. Sí, perquè en el programa n'hi ha moltes coses. Quina gent s'implica i col·labora? S'implica, en primer lloc, el Centre de Cultura Contemporània, per descomptat l'Institut d'Estudis Catalans des del punt de vista del patrocini, Acció Cultural del País Valencià, tota la logística i l'administració de les activitats ho porta Acció Cultural. Després està la Unitat de Cultura Científica i Innovació de la Universitat de València, que també dona suport, sobretot des del punt de vista de la difusió, i la revista Mètode de la Universitat de València, la delegació del CSIC a València, la pròpia llibreria Fanset, perquè dins del nostre programa hi ha moltes presentacions de llibres. Per tant, tot el món aporta la seva xicoteta contribució, però bàsicament el que fem és aproximadament cada 15 dies o cada 3 setmanes sempre hi ha alguna activitat relacionada amb la ciència, més o menys directament, presentacions de llibres, converses. La majoria de les converses les conduís la nostra amiga, la periodista Reis Joan, que té gran experiència també en el món de la cultura, el periodisme cultural i científic, i ella fa de conductora d'aquestes converses. L'any el comencem sempre amb el cicle dedicat als Premis Nobel, incloent també el de literatura. N'hi ha un cicle que organitzem en col·laboració amb l'Escola d'Enginyeria de la Universitat
que se diu els data beers, que són... Com se diu, com? Data beers. Data beers, data de dades i beers de cervesa. Molt bé, ja hem anunciat alguna vegada i és una passada la gent jove que acudís. Hi ha una quantitat de gent impressionant, un públic seguidor d'això, i bàsicament són activitats que són micro xerrades, molt curtetes, sobre ciència de dades i ciències de la computació, més o menys temàtiques, no? Van triant temes relacionats, doncs, amb la ciutat o amb les dones o amb... i se reuneixen al voltant de fer una cervesa, és a dir, que és un, té una component lúdica però al mateix temps científica, no? Hem fet esmorzars, tant els datavies com nosaltres hem fet esmorzars també, l'any passat vam fer un esmorzar climàtic amb l'Andreu Escrivà, que és un ambientòleg ben reconegut i autor de diversos llibres, i amb ell hem col·laborat també en diverses activitats relacionades amb l'emergència climàtica. És a dir, busquem sempre temes d'interès social en el que hi ha un component científic. De fet, enguany, 2024, serà un any una mica especial perquè hem fet una col·laboració amb aquesta unitat de cultura científica que deia de la Universitat de València per a celebrar el 30 aniversari dels Premis de Divulgació Científica que la universitat convoca cada any en col·laboració amb l'Ajuntament d'Alzira i Edicions Bromera. Molt bé. Dins del que són els Premis Literaris Ciutat d'Alzira hi ha una modalitat que se va crear en l'any 94 i, per tant, en això foren pioners de llibres de ciència, no? I hem convidat a una sèrie de gent que han anat guanyant al llarg d'aquests 30 anys o han quedat finalistes o han publicat en les col·leccions de la universitat per a fer tota una sèrie de diàlegs relacionats amb el futur. El futur, com vegem des de la ciència el futur en distints anys, el futur de l'alimentació, el futur del propi planeta, el futur del cervell humà i de l'envelliment. A més, n'hi ha una característica també, que és que ho feu també utilitzant el català com a llengua vehicular. Majoritàriament sí, és a dir, la gent s'expressa en la llengua que vol, que considera més, diguem-ne, més, que se considera que està més còmode, no? Hem tingut alguna xerrada en castellà, alguna xerrada en anglès, fins i tot, si hem convidat alguna persona de fora. Majoritàriament sí, en català són les activitats, per descomptar tota la publicitat i tota la, diguem-ne, estructura del propi de centre ho fem tot la qual cosa és una normalització per una banda, de que no sé, el valencià o el català no se parla sols per a temes quotidians, sinó que... És una cosa que sembla mentida que en l'època que estem ja ben entrats en el segle XXI calga insistir, però sembla que encara fa falta recordar a alguna gent i desgraciadament en el nostre cas fins i tot a gent que ocupa responsabilitats molt elevats en l'administració pública, lamentablement cal recordar que la llengua catalana i el valencià són vehicles d'expressió autènticament vàlids com a llengües de cultura a totes les escales. Vull dir que podem parlar de literatura, podem parlar d'agricultura, podem parlar de química, podem parlar d'astrofísica o de mecànica quàntica. És a dir, que hi ha plena competència lingüística en català per a poder expressar-se amb tota propietat. I, de fet, també és bo recordar que en català hi ha una tradició molt important i l'actual presidenta de l'institut a la que represente en aquestes activitats, la Maria Teresa Cabré, és un gran exponent internacional en aquest sentit de treballar per la terminologia científica. Hi ha una terminologia científica en català extraordinàriament rica i sòlida, fruit de molta gent treballant durant molts anys en diverses disciplines, no? de la ciència. Home, realment el que es diu generalment és que sense coneixement científic i la divulgació científica que feu és un paper, però el que has comentat són moltes línies. Per una banda, aquestes col·laboracions amb la pròpia unitat de divulgació científica de la universitat, la revista Mètode com un element també de deixar constància, però vosaltres no pareu, és dir, que cada 15 dies teniu això, més algunes qüestions com els premis i a més esteu
trobant modalitats i nova hores d'acostar. Per exemple, com funcionen les converses aquestes que dius? Bé, les converses, que poden ser el que anomenem bar de ciències. Bar de ciències és un invent francès, realment. Jo vaig estar un any sabàtic en França i vaig assistir a diverses activitats d'aquest tipus i les vam portar cap aquí en l'any 2005. Per tant, ja fa una pila d'anys que fem bars de ciències, que és fer una tertúlia en la cafeteria de l'octubre al voltant d'un tema científic. Sempre convidem algú que introduís la temàtica i sobretot se sotmet a les preguntes del públic. Bàsicament, alguns científics se sorprenen quan els cridem a aquest tipus d'activitats perquè li els diguem no t'has de presentar, no t'has de preparar ninguna xerrada, el PowerPoint està prohibit. I clar, se queden molt descol·locats. Diu, m'estàs llevant les eines de tots els dies. I diu, i aleshores què farem? Diu, xerrar amb la gent i contestar preguntes. I la veritat és una fórmula que funciona molt bé. Com dic, l'origen de tot això van ser els cafès filosòfics que començaren en París. Després els científics, sobretot els físics, ho copiaren, no? Feren els cafès científics. I nosaltres li hem anomenat bar de ciències a una activitat que fem regularment i que consisteix bàsicament en això, en fer un cafè, una cervesa, cada un que prenga el que vulgui, i parlar de temes que puguen ser d'interès. Jo recordo, hem tractat moltíssims temes, però jo recordo un dia que vam batre el rècord, per a mi va ser sorprenent. Sempre busquem posar un títol provocador. Entonces, aquell va ser l'any Darwin, l'any 2009, que vam celebrar per moltíssimes activitats i vam posar a un bar de ciències el títol de O Déu o Darwin. Bé, jo no m'esperava que hi hagueren allí, no sé, 200 o 300 persones. Jolín. O sea, en la, tu coneixes la cafeteria de l'octubre. I com s'aclariu, això? No, allà tots de plantó i tals. I, a més, enfadats un poc alguns perquè els ponents no se sentia bé. No se pegaven entre ells. És a dir, teníem un científic creient, hi ha un científic ateu, per dir-ho d'alguna manera, com a convidats, no? Però eren tan respectuosos i tan educats que la gent volia gresca, no? Volia, ara aquí s'haurien d'estar pegant. No, vull dir, és anecdòtic, però sí. En general estem contents en l'acollida que després de tants anys seguim tenint, no? L'altre dia vam vindre a la conferència sobre el Premi Nobel de Química, doncs una colla d'estudiants d'un institut que els seus professors els convoyen i els porten i ens omplin l'aula, i això fa molt de goig, no? Perquè veus, en fi, que hi ha un interès pels temes científics de frontera, no? Perquè els Premis Nobel sempre són temes que a vegades costa una mica, però els demanem als científics una cosa que jo crec que cada vegada cal explicar menys, però que fa... Quan començàrem fa 15 anys encara calia explicar-ho, i és fer un esforç, que no és trivial, d'acostar-se al públic en general. Clar. Jo crec que això és molt important. Els científics, quan parlem amb els nostres col·legues, ho tenim fàcil, perquè parlem el mateix llenguatge a un nivell que després una tercera persona no s'entendrà. Però fer un bar de ciències o fer una xerrada sobre el Nobel que siga més enllà de la física o de la química o de la medicina, que sigui comprensible per al públic en general, requereix un esforç. Clar. Que ara, com dic, molts científics ja no fan cares rares quan ho demanes, però així tot encara n'hi ha gent que diu, ostres, és molt de treball això, eh? Clar, vull dir, clar, que no puc presentar aquí les diapositives de sempre. Efectivament. He de fer una preparació especial per acostar-me al públic i general. Una qüestió, sí. Hi ha activitats destinades solament a instituts, a col·legis, sí. O com estan, hi ha diverses segons l'edat? O... No necessàriament, alguna vegada ho hem fet, alguna vegada vam fer una matinal, un dissabte de matí, una matinal destinada sobretot a gent jove, a xiquets, en col·laboració amb una persona que col·laborava molt amb nosaltres, desgraciadament desapareguda, que és Fernando Sapiña, un químic de la universitat que feia divulgació de gastronomia, també. I vam fer com una... vam fer tallers relacionats amb el menjar. Després vam vindre uns col·legues de Girona que tenien unes activitats de química, també, de fer experiments pensant en els xiquets. És a dir, sí que hem fet en alguna ocasió activitats específiques, com també fem activitats específiques per a professors o mestres
d'actualització científica, no? Per exemple, el matinal de l'evolució, que fem en el Jardí Botànic tot el mes de maig, fem un dia, té molt d'èxit també, perquè ja és quasi una tradició, perquè els mestres, els professors se troben allà, gent que se coneix, i al voltant d'una sèrie de temes de l'evolució que ells poden després utilitzar com a materials en la seva, en la seva tasca docent. I algun mitjà de comunicació, A Punt o alguns altres, s'han interessat per el tema? Francament, molt poc. És a dir... És que, clar, això és una llàstima perquè el que feu és un esforç bestial i, a més, en una forma, un format didàctic i de més, que la sí. qual cosa podria ser molt interessant. Sí que hem intentat alguna vegada fer alguna cosa en col·laboració amb Reis, per exemple, de fer alguna proposta de fer alguna cosa, però no ha arribat mai a fructificar. Ja són coses molt complicades, a vegades depèn de les circumstàncies. Sí. Però... tampoc cregues que hem tingut molt de ressò en els mitjans, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, igual és la primera volta que algú me crida per a parlar davant d'un micròfon o d'una càmera de l'Espai Ciència, i portem pues això, des de l'any 2005 vale, una vale. pila d'anys. Vale, és a dir, vale. que... Però no ens preocupa tampoc això, perquè no, feu tenim la faena. Un públic, cada vegada que veiem cares noves se'ns alegra, perquè això vol dir que hem arribat a algun sector que encara no ens coneixia. Intentem que la diversitat de temes siga el més àmplia possible per a que molt la gent bé. Se senta atreta per el que fem. Com dic, moltes vegades ens deixem portar per les novetats. Ara, per exemple, puc dir que per al Dia de Darwin, enguany, que serà en febrer, a principis de febrer, doncs sempre fem una conferència en el campus de Burjassot per a, adreçada més als estudiants de la universitat, però després un bar de ciències i enguany volem aprofitar el bar de ciències per a fer una presentació d'una novetat editorial que jo crec que és històrica, perquè s'ha traduït al català completa, de manera completa i actual, el gran llibre del viatge del Beagle de Darwin. És a dir, que no existia la possibilitat de llegir en català aquesta obra magnífica, que és realment una obra molt recomanable, perquè se llegeix com un llibre d'aventures de l'època, no? De les grans navegacions del segle XIX, i Darwin expressa tot el seu sentit de la visió de la natura, no? que ell té durant el viatge. És un llibre fantàstic. Superinteressant, Juli. Ens quedem sense temps, però conta-nos les properes activitats i com la gent pot fer un seguiment. Com se pot apuntar o on està en la fàcil, web o algo? És molt fàcil. En la web de l'octubre, Centre de Cultura Contemporània, que si poses en el buscador eixes paraules clau t'eixirà la primera opció, hi ha una part específica de les nostres activitats, l'Espai Ciència. Després, per descomptat, si un és soci d'Acció Cultural del País Valencià, va rebre la informació en el butlletí periòdic, no? perquè hi s'anuncien les nostres activitats. També te pots subscriure a les novetats del propi Centre de Cultura Contemporània, o la gent que s'ha subscrit a les novetats de la llibreria Fanset, que també envia un butlletí. Tot el que són presentacions de llibres també apareix allí anunciat. Bon. O també la unitat de cultura científica de la universitat. Entres, deixes una adreça electrònica amb totes les garanties de protecció de dades, etc. I vas a rebre en la teva bústia de correu electrònic puntualment tots els anuncis de les activitats que fem. És a dir, fins i tot també el butlletí del CSIC també informa regularment de les nostres activitats. Per tant, hi ha múltiples maneres de poder arribar al nostre programa i de manera molt simple a través del correu electrònic. Bueno, avui mateix teniu esta espera, una activitat de con Joan Fosse, no? D'alguna forma Joan Fosse del Premi Nobel de Literatura, no? Així és, correcte. I el 29 teniu també pues, el Premi Nobel de Medicina o Fisiologia, de tornat a bueno, pues molt apretat, una agenda molt apretada. I entremig està el divendres 26, tenim l'inici del cicle dels 30 anys del premi, que farem un diàleg entre Jaume Bertran Petit i Cristina Junyent, que van guanyar el premi en l'any 96, dels primers, sobre la relació entre ciència i art. Molt bé. Un diàleg a les 7 de la vesprada, conduït per Reis Joan, també. Molt interessant. Pues moltes gràcies, Juli, per vindre i sobretot per la feina que feu dia a dia en la divulgació científica. Gràcies a vosaltres. Molt bé.